Bé, moltes gràcies. Esteu omplint aquesta plaça com s'estan omplint totes les places on la CUP Crida Constituent està fent actes, i això vol dir moltes coses. Vol dir que el país, bàsicament vol dir que el país està físicament als carrers i a les places, que és on ha d'estar. En unes eleccions, si esteu veient la tele, penseu d'una manera. Si esteu a les places discutint, organitzant-vos, escoltant mítings i després fent-la petar, acabareu pensant d'una altra. Perquè la política és exactament això, és estar a la plaça i estar debatent i estar escoltant i després pensa cadascú el que vulgui, però en comú. I això és el que, tal com nosaltres entenem l'esquerra. No l'esquerra de saló ni l'esquerra del plató, sinó l'esquerra del carrer, que crec que som nosaltres. Dit això, és un moment força tens, no sé si dur, però parlar després de la tendresa de la Eli i després dels dos mitineros que tenim, que són dos màquines mitineres com la Rufat i el Busqueta, doncs parlar, jo que a més m'he quedat sense veu, doncs tindreu una mica de bajón, però bueno, tranquils. Anava a dir que, us imagineu com serà el Parlament aquesta legislatura, amb el Busqueta a dintre, i la Gabriela Serra, i tota la gent de... No sé si veu sentir... Algú va veure l'acte d'ahir de la CUP? Veu sentir l'ossall de Lleida? Us l'imagineu dintre del Parlament? O sigui, ni Sálvame, ni la Riera, ni el Barça, que anar al Parlament serà el copet i l'audiència. Serà tremendo. Anirem a fer soroll, però també anirem a dir moltes coses. I això, en aquest moment d'alegria, perquè, clar, quan fa una dècada deies que eres anticapitalista, places plenes no hi havia tampoc. No t'enviaven els Mossos segons quines circumstàncies, però bé, almenys quema-containers com a mínim et queia. I ara que veiem les places plenes i la gent conscient políticament, perdoneu, ja sé que no és molt nostre, ho sento, però ho vull dir perquè és un moment de felicitat, i és que teníem raó. L'esquerra transformadora d'aquest país, l'esquerra anticapitalista, l'esquerra feminista tenia raó. Tenia raó com quan deia el Quim Arrufat que s'havia de recuperar el llenguatge. Quan ells parlaven de capitalisme, de classe, de lluita de classes, de proletariat, d'alienació, d'explotació, estaven recuperant una cosa importantíssima, perquè si no tenim paraules per descriure les situacions que vivim, aquestes situacions no les podem combatre. Si no sabem que existeix una construcció que és incompatible amb la vida, com deia molt bé la Eli, que es diu capitalisme, pensarem que hi ha una societat de mercat que és absolutament neutra i mai podrem combatre-la. Si no entenem que hi ha la classe dels amos, que són els propietaris dels mitjans de producció, i la classe de tots nosaltres, que som els pringats, mai podrem entendre per què ells ens exploten i ens treuen diners i ens treuen rentes i drets. Hem d'entendre i hem de recuperar les paraules de la lluita obrera per poder descriure com ens exploten i per poder combatre-ho. Per això deia que teníem raó l'esquerra anticapitalista, no només la CUP, sinó tota l'esquerra anticapitalista, la transformadora i l'esquerra independentista, tenien raó quan deien que s'havia de recuperar aquest llenguatge. El llenguatge dels nostres avis, deien Salvador Seguí, del Noi del Sucre, de Durruti, de tota la lluita obrera d'aquest país que és rica i intensa i que Terrassa, evidentment, té una tradició potentíssima. Havien de recuperar les paraules dels nostres avis i dels nostres pares, perquè sense aquelles paraules nosaltres no podríem mai lluitar, perquè són les paraules que els senyalen, explotador, capitalista. Aquestes són les paraules que els senyalen i que ens permet lluitar contra ells. Teníem raó quan els moviments d'ocupació i els moviments contra l'especulació dèiem que aquí hi havia una bombolla, però ja fa dècades, i la gent se'ns reia, mira, els perroflautes, els pies negros, aquesta gent que no sap viure en comunitat. No, estàvem denunciant que hi havia una especulació immobiliària. Ara tothom ho sap, i ara s'ha de lluitar des de la PA i des d'altres institucions per revertir aquesta explotació i aquesta especulació immobiliària. Quan dèiem que el capitalisme era incompatible amb la vida, que ho deia la Eli, i ho dèiem des del moviment antiglobalització al principi de segle, quan tot anava molt bé, també la gent es reia, no? Però si tot funciona de puta mare, la globalització és molt bona, mira que barat està tot als xinos. Finalment hem descobert que si hi ha alguna cosa barata és perquè estan explotant algú molt lluny d'aquí i que al final, quan compres barat, t'acaben explotant a tu també mateix. I ara hem entès que aquesta crisi no és un accident de la globalització, no és un error de la globalització, sinó que és la globalització. Aquesta crisi és el capitalisme, no és un accident ni un desviament del capitalisme, és exactament això.
fer-nos més baratos perquè ells puguin guanyar més. I teníem raó des de fa dècades dient això. I a més també teníem raó quan dèiem que el feminisme és l'arma imprescindible per a una societat digna. I ara, quan els feminicidis ocupen lamentablement encara la secció de successos i quan encara diuen aquella obscenitat de s'ha mort una dona, en lloc de dir han assassinat una dona, nosaltres diem fora de la secció de successos i dintre del centre del debat polític. Els feminicidis no poden ser una norma i no podem estar sords i cecs davant d'aquesta catàstrofe. Sense feminisme no hi ha revolució, sense dones no hi ha revolució. I ho dèiem fa dècades i ho veiem cada dia. I també teníem raó quan dèiem des de l'esquerra independentista que Espanya és irreformable. I quan venia una altra mena d'esquerra més diguéssim, amable amb la tradició, amb la traïció que va significar el règim del 78 i deien no, encara, les esquerres espanyoles encara ens entendran, encara podrem parlar, encara hi podrem presentar algun pla de finançament o alguna mena de reforma constitucional. Bé, hem vist aquesta setmana el pa que s'hi dona. Amenaces de tota mena, de la banca, de l'oligarquia, del rei, de tots, i l'esquerra espanyola, la que ens havia de rescatar, la que ens havia de salvar, callats. No han reaccionat a les amenaces contra el poble català ni a les amenaces contra la independència catalana. No han sortit en massa a defendre el poble català i el seu dret de ser lliure. Teníem raó quan deien que Espanya és irreformable i que per això volíem crear una república catalana. Perquè, a més, en aquest punt, està clar, què és més fàcil? Ara que diuen alguns que s'ha de reformar la corona perquè puguin regnar dones i aquestes coses. Què és més fàcil, reformar la corona o no tenir-ne? És fàcil no tenir-ne. Què és més fàcil, provar de reformar l'IBEX, Florentino, SCC, l'obra pública o no tenir-ne d'IBEX? I regular el mercat financer des de zero, des del principi, amb criteris antiespeculatius, amb criteris de benefici pel poble. Un mercat financer es pot regular des del principi. El que no es pot fer és regular l'oligarquia espanyola. Què és més senzill? Provar de reduir el gas militar, la despesa militar, que fa que Espanya sigui el setè venedor d'armes del món, que fa que tingui en aquest moment, a hores d'ara, 28.000 milions de deute, que fa que en el pressupost del 2015 es dediquin 171 milions per comprar drons o drones, aquells trastos que volen armats, que és exactament el pressupost que té la Generalitat pel PIRMI, per la renta bàsica, o que aquest any mateix, 2015, estiguin pressuposats 140 milions d'euros per comprar l'helicòpter Tigre, que ha de ser bo, amb aquest nom ha de ser molt bo, Tigre, que és exactament el mateix que té pressupostat la Generalitat per fer polítiques d'inserció laboral. Què és més fàcil, reduir aquesta despesa o no tenir-ne d'exèrcit? O no estar dintre d'aquella colla de criminals, d'aquella banda criminal que es diu OTAN? És més fàcil, és més senzill ser independent que reformar Espanya. Ho entén tothom, demana menys feina, és més enraonat, és més eficaç, és més eficient. Què és més fàcil, estar a l'OTAN o ser digne? Què és més fàcil, participar dels bombardejos o acollir a la gent que surt dels bombardejos? És més fàcil, és més digne, és més noble, és més ràpid ser català, republicà, lliure, acollir els que fugen de l'OTAN, de la merda, de la misèria que provoca la troika i que provoca les polítiques d'austeritat, que no pas provar de reformar des de dintre la corona borbònica. I és més fàcil, acabem de donar-nos compte que és més fàcil lliurar-nos de la Caixa i del Banc de Sabadell que no pas pensàvem. Perquè marxen ells solets. Agafen i se'n van, es veu, no? La Caixa i Banc de Sabadell, que van guanyar des del 2010 5.520 milions d'euros, per posar-ho en context, totes les retallades no financeres, és a dir, de sanitat i d'educació, han estat 5.300 euros a Catalunya. 6.300 milions d'euros. És a dir, totes les retallades 5.300. Beneficis només de la Caixa i Banc de Sabadell des del 2010, 5.500. Han guanyat més diners ells dels que ens han robat a nosaltres i tot. És a dir, ens han robat els diners de les retallades i a sobre tenen un escreix de 2.200 milions d'euros més que deu saber d'on els han tret. En qualsevol cas, ha quedat clar que és més fàcil guillar d'aquesta Espanya guillada que no pas quedar-nos a reformar-la. Perquè a més, fins i tot,
tots a les institucions de l'Estat, ja ho sabem, des del CIS, que fa enquestes falses, des de la Junta Electoral Central, que li dona a TV3 perquè facin el tonto als partits unionistes, fins a ara el Banc d'Espanya amenaçant-nos amb el Corralito, Telefònica, amenaçant-nos Telefònica nosaltres, quan hauríem d'estar, en fi, no m'ho feu dir, el que hauríem de fer amb Telefònica, que tenim l'internet i l'ADSL més lent i més car de tota Europa i ens amenaça a nosaltres. Doncs tots ens amenacen. Per què? Per què? Torno al principi, perquè teníem raó. L'esquerra independentista és el que els hi fa por. Sempre ha estat així. L'oligarquia només té por d'una cosa i és... Espera, on està un cartell? Aquí ho posa. La U i la P. Sempre han tingut por de la unitat popular, del poble organitzat, conscient i en lluita. Això és el que els hi fa por. I sobre, si aquest poble és el poble català, doble por. Perquè saben que nosaltres, quan ens organitzem, som molt tremendos, que aquí es fan revolucions. No és la primera que fem, no és la primera revolució que farem els catalans. N'hem fet moltes, sabem com fer-les. I tenen por a la U i a la P, a la unitat popular, al poble organitzat. Havíeu vist mai els poderosos tan acollonits abans de que sabessin que la CUP seria decisiva en unes eleccions decisives? Havíeu vist tremolar mai un banquer abans del moviment independentista? No. És a dir, quan governava Artur Mas i l'alemany d'Abertis era el seu conseller i es donava la mà amb el feiner i amb l'Oliu, l'independentisme d'Artur Mas no els hi feia gaire por, perquè no hi havia amenaces. Quan Pablo Iglesias deia que el Santander no era casta, tampoc veies els banquers tremolant. Quan allò agitava la coleta en el plató de la Sexta, estaven tranquils. Cap problema. Que hi hagi Pablemos, cap problema. Que Artur Mas digui que és independentista, cap problema. Quan s'han començat a collonir? Quan surten els quesitos aquests de les enquestes, heu vist? Que al mig, just on no arriba Junts pel Sí i on arriba la majoria absoluta, al mig hi ha un quesito groc que diu unitat popular. Poble unit, organitzat, conscient i combatiu. Poble que no es ven, poble que no traiciona. Això és el que els ha posat el culet apretat als banquers, al rei, pobre rei, que ha hagut d'anar fins a Washington a que l'Obama li digués, en fi. Pobre xaval, eh? I a més té la Letícia en casa, que diria, és una cosa... Això els acolloneix, no l'independentisme així en general, no, que l'independentisme sigui republicà, d'esquerres, popular, anticapitalista i feminista, que la República Catalana la fem des dels carrers, això els hi fa por, com sempre els hi ha fet por, que la unitat popular sigui transformadora, sigui radical i que a més no negociï amb res ni a ningú sempre que es tracti dels drets i la dignitat del poble. Nosaltres no traicionarem aquests drets i aquesta dignitat. I això els hi fa tanta por que s'han posat nerviosos just aquesta setmana que sortíem, que nosaltres ja definitivament no només érem decisius, sinó que ho anàvem a fer i que no anàvem a guanyar. És la unitat popular el que els hi fa por i nosaltres ens n'alegrem. Així que, per acabar, perquè segons que sembla, en Busqueta i jo... Ja has marxat, Busqueta, on ets? Que sí que té molts cosins a Terrassa, m'ha dit. Oi que sí? Mira, el seu tiet. Té molta família aquí. Dic que anem a fer amb Busqueta i les companyes de la candidatura i crec que jo també, al Parlament, en aquella cova, que ja el Quim, el David i la Isabel van intentar il·luminar i van envellir molt, la veritat, van passar moltes hores. Doncs què anem a fer? I això és com acabaré, que us volia explicar quina és la nostra feina i aviam si us sembla bé i aviam si ens voleu votar, que per això estem aquí. Nosaltres anem a ampliar el camí que les tres companyes de la primera legislatura van anar a fer. És a dir, ells van obrir un camí perquè els moviments socials, ho ha dit molt bé el Quim, els moviments socials poguessin entrar dintre del Parlament sense que nosaltres ni els manipuléssim, ni els lideréssim, ni els
dubtéssim. Nosaltres simplement obríem aquella institució a les lluites de carrer. I d'aquesta lluita, doncs, ja ho sabeu, s'han prohibit les bales de goma, ha sortit la llei contra l'homofòbia, l'estop al fracking, i després ens hem personat com a acusació particular en molts casos i s'ha presidit la comissió Pujol, que ha sigut una cosa digna de veure's, la quantitat de fills que tenien i com robaven tots, i la quantitat de Ferraris que ningú toca, perquè diu, no, tinc el Ferrari aparcat, jo no el tocava, no? Coses que hem sabut gràcies a les 3 diputades de la CUP. Llavors nosaltres no demanem vots, demanem mans, perquè si som molts dintre i no hi ha ningú fora, no té cap mena de sentit. Nosaltres no anem a seure a la trona i aixecar la mà cada vegada que s'hagi de votar alguna cosa. Si vosaltres esteu organitzats i ens traslladeu les lluites i les feu fortes i les traslladeu al carrer, nosaltres som veu dintre del Parlament, veu del carrer dintre del Parlament. Hi ha una diferència substancial. Per això nosaltres no demanem mai vots, demanem mans. I a més us ho diem, voteu-vos. Si ens voteu, us voteu, perquè nosaltres l'única feina és traslladar la vostra lluita dintre, els vostres neguits. I també el contrari, nosaltres tenim el compromís, com hem fet a la primera legislatura, d'explicar-vos sense agradi les arcades, tots els procediments, ineficiències, ineficàcies de la política institucional. Perquè nosaltres, com també deia el Quim molt bé, no som política institucional, som política. I la política allà dintre es perverteix. Així que nosaltres anem a fer això i acabo amb l'altre tema, el de la República. M'ho demanava un senyor que no sé si s'ha quedat o marxat. Què fareu? Apoyaréis al presidente? Si no té la majoria absoluta, recolzareu el Mas? Ojo, que això no ho esgarreu. Bé, no patiu. Nosaltres no farem mai que aquest procés es deturi ni descarrili. Som l'esquerra independentista. La CUP des de l'any 1986 és l'esquerra independentista. Mai aturarem un procés que ens porti a la República Catalana. Mai. Tampoc aplaudirem per aplaudir, ni serem els criats obedients d'un independentisme que només vol un canvi de banderes i que vol que les elits d'aquí, les oligarquies catalanes, es perpetuïn. Nosaltres no anem ni a aplaudir el Mas ni a fer descarrilar el procés. Nosaltres no som el fre del procés, som l'accelerador, com diu molt bé l'Usall. Nosaltres som la garantia que això es farà. Molta gent creu que l'Artur Mas també ho farà. Bé, la llibertat de l'opinió encara, tot i la llei Mordassa, encara funciona en àmbits privats al Reino d'Espanya. Nosaltres anem a dintre per omplir la cambra de les vostres lluites. Si no hi ha múscul, si no hi ha societat organitzada fora, la nostra feina no té cap mena de sentit. Només som diputats. I que nosaltres ens hi deixarem la pell. Som l'accelerador, no som l'aturador de res. I que això quedi clar i que ningú pateixi amb nosaltres i que ningú malfili de nosaltres, perquè nosaltres hem estat al carrer des de fa dècades demanant exactament això que ara podem aconseguir. Un poble català lliure i sobirà. I no ho esgarrarem, al contrari, però no deixarem que ens tornin a enganyar com ens van enganyar amb l'autonomia i com ens van enganyar amb la transició espanyola. Perquè no es farà en un despatx. La República Catalana no es farà en un despatx. La farem al carrer i nosaltres som la garantia de que si algú no vol, l'agafarem de la corbata, el posarem al carrer i allà és on es discutirà i on es crearà la República Catalana. Al carrer amb totes i tots. I d'això som garantia. Mai més traïcions als despatxos. Mai més. Així que res més, plantegem de forma concreta una DUI, ho dic perquè quedi clar, declaració unilateral d'independència. No sé si el 28 a mig matí o el 29 a la tarda, depèn de com quadrem les agendes, no sé, ho hem de mirar. Però una DUI és, perdoneu, hosti, estic patint però no sabeu com, Una DUI no és més que, misteri, una DUI no és més que una declaració al món, als espanyols i als propis catalans, una declaració de que som un poble sobirà que ha decidit exercir la seva sobirania, perquè el poble sobirà ho hem estat sempre. Ens diem al món, escolta, aquesta sobirania, aquesta llibertat que ens és inherent com a poble català,
la volem utilitzar per crear una república catalana, un subjecte polític. Ja està, és una declaració. Ni l'ha d'aprovar ningú, ni l'han de validar ningú, ni hem d'esperar l'aprovació ni de Washington, ni de Brussel·les, ni del Papa de Roma. Diem al món que aquesta llibertat que ens és inherent com a catalans l'apliquem per crear una república. I prou, no hem d'esperar resposta. És una declaració al món de que encetem sense aturador, ni sense dreceres i sense mirar enrere la nostra llibertat política. La declaració no és un permís. La declaració és exactament això, una declaració. Al mateix moment de la declaració, nosaltres exigim, perquè aquest és el verb, exigim un pla de xoc de rescat ciutadà. Perquè no volem una república catalana si no estem totes. I si no estem totes en condicions dignes de vida. No podem encetar una república amb la gent sense sostre, sense pa i sense condicions dignes ni laborals ni de vida. No podem encetar una república, començar un camí com aquest, sense estar segurs que estem acollint a tots els refugiats i a tots els migrants que necessiten el nostre acull i les nostres cases. No podem encetar una república catalana amb les portes tancades. Les volem obertes. Obrir-nos al món i obrir-nos a la gent que es necessita en aquest moment. Pla de xoc que passa per 0 desnonaments des del minut 0, 0 privatitzacions des del minut 0 i 0 corrupció des del minut 0. No carregarem amb tota la merda que aquests anys d'autonomia ens ha posat a les nostres institucions i al nostre país. No començarem plens de merda, començarem nets, oberts, com deia molt ben Busqueta, independentistes sense fronteres. Nosaltres volem que la República Catalana es construeixi sense portes a ningú. I per això aquest pla de xoc i de rescat és imprescindible. O som catalans dignes o no som catalans republicans. Finalment, un procés de convenció, un procés de creació d'un procés constituent obert i popular. Us ho deia abans, mai més processos polítics tancats a despatxos, mai més constitucions fetes per 12 homes, com diu l'Isabel Vallet, fumant puros i tancats a una habitació. I a l'habitació del costat, us recordeu, la Constitució del 78 es va fer així, uns homes tancats a una habitació i a l'habitació del costat els militars franquistes vigilant i tatxant el que no els agradava. I així va acabar la Constitució com està. El ejército es el garante de la integritat territorial del Reino d'Espanya. El ejército es el garante. Així va acabar. Doncs no volem que 12 homes, només homes, que sempre són homes, 12 homes tancats a una habitació redactin la Constitució catalana amb els homes de negre de Merkel, els homes de negre de la Troika o del capitalisme, o el senyor Oliu i Fainé, corregint, com van corregir l'article 135 de la Constitució espanyola, corregint i tatxant totes aquelles coses que ens donen dignitats i que ens donen drets a nosaltres. No, la farem al carrer i la farem segons els nostres neguits i les nostres necessitats. Que mai més ningú des d'un despatx dicti com hem de viure la gent del carrer. I per això el procés constituent ha de ser essencialment popular, obert, deliberatiu, per acabar redactant la primera Constitució catalana, republicana i popular de tota Europa. Bueno, la catalana, clar, és de tota Europa. Sí, ara ja se m'ha ido la pinza. Aquestes 3 coses, senzilles i tendres, com deia el Serrat, són el nostre full de ruta. Són ineludibles. Dir-li al món que tenim una determinació i una majoria i un mandat democràtic és ineludible. Fer digna la vida dels nostres veïns i ciutadans és ineludible, si no, no som catalans republicans. I finalment, fer la Constitució i construir les institucions polítiques entre tots és també un procés ineludible. Així que aquestes coses s'hauran de discutir, suposo, i s'hauran de debatre, però creiem que el full de ruta de la CUP és clar, català i popular. Així que no patiu, no sé si el senyor que està allà, no pateixi, nosaltres aquestes propostes les fem precisament per garantir que la República Catalana estarà constituïda i estarà constituïda per totes nosaltres. Nosaltres no aturarem o accelerarem, nosaltres no fallarem, la CUP no ha fallat mai i no fallarà ara i no fallarà més quan hi ha un procés tan important pel nostre poble. Així que esperança, força, salut, determinació i, sobretot, sense desobediència no hi ha independència. Visca la terra lliure!